resultat boníssim, brutal, estic molt content perquè amb el poc que hem pogut entrenar, supercontent. I, bueno, per altra banda, l'organització que ha hagut en aquest campionat també una miqueta fluixa, potser, ja que, bueno, he fallat la fotofinish amb 2 sèries que hem corregut i, bueno, són coses que en un campionat així jo crec que no poden passar, s'han de tenir més controlat. Però, bueno, al final, quan he vist que la primera semifinal donava nul·la perquè la fotofinish fallava, pues res, estàvem allà amb el meu entrenador parlant i coco fort, no pensis que has fet una sèrie de més que els altres, vull dir, pensa que ara has fet una sèrie que pues, com un cent així d'escalfament i ara pues, fas una bona. Vale, pues pam, fèiem això i pues res, superbé, passem a la final, molt contents. A la final, pues res, primera final, arribem a meta perquè, bueno, igual que la semifinal hem arribat a meta. Clar, jo el moment aquell d'eufòria d'arribar a meta, veure que entrava, no sé si segon, tercer, estàvem allà amb el Pablo, clar, dius un boom d'emocions i de repente sents allà al fons, que han donat nul·la, i dius, com nul·la, tio, un altre cop. I, bueno, pues, un altre cop, parlant amb l'entrenador, ha sigut més un campionat psicològic que físic, quasi, perquè, pues, digui, ei, tio, que estàs aquí, que has de córrer, ells també els ha passat el mateix ara, pues, coco fort i a tornar a córrer, vull dir, són coses que poden passar, jo crec que no haurien de passar, però, bueno, han passat, doncs ja han passat, vull dir, pues, toca córrer i ja està. I res, supercontent, venia a disfrutar, venia, pues, si podia donar garra, si no, no, així que supercontent, molt content, tercera posició més que merescuda.